s'han de saber, eh? Doncs avui estem intentant que no se n'escapin tantes coses i fem una mica primer de posar en context tot el que hi ha i després ja parlarem una mica més d'altres temes. Rebem el plató a la Cati Pallàs. Què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. Ella és filòloga anglesa, a més de docent, activista pels drets de les persones LGTBI. Ets presidenta de l'Associació Famílies LGTBI, no també, i vicepresidenta de la plataforma LGTBI.cat. Hi ha molta feina al darrere, no? Una realitat que ara ens explicaràs com és tot això. I rebem també aquí a plató el Pepe Mellinas. Molt bon dia, benvingut. Hola, bon dia. President de l'Associació de Famílies contra la Intolerància per Gènere. Avui el que volem posar en valor amb vosaltres és acabar de definir algun terme que també hi ha dubtes, no?, i cap a l'audiència i també la realitat de les famílies que tenim avui en dia al nostre territori. Per contextualitzar una mica, quina és la vostra feina, tant la Cati com el Pepe, a què t'hi dediques tu especialment? Nosaltres ens dediquem específicament, i parlo en plural perquè no estic sola, no ho podria fer sola, dintre de l'entitat nosaltres ens adrecem a totes les famílies diverses que tenen infants, que són persones LGTBIQ+, i que necessiten d'aquest suport, d'aquesta xarxa, els seus infants necessiten emmirallar-se i reconèixer-se amb infants que tenen una família semblant o també diversa. Aquesta és, diguem-ne, que és la base, però a més fem moltíssimes altres coses més, perquè, per exemple, tota la qüestió escolar ens toca molt de prop. Nosaltres, quan els infants tenen 3 anys, han d'anar a l'escola i nosaltres, que hem passat per el sistema educatiu, sabem quins són els entrebancs i els problemes que ens trobem, i aleshores no volem fer passar els nostres infants per aquí i engeguem accions per pal·liar aquest, diguem-ne, aquest trànsit, no?, aquest camí. I el PP, des de l'Associació de Famílies contra la Intolerància per Gènere, hi ha molta intolerància per gènere? Sí, per definició, a veure, per nosaltres la intolerància per gènere són aquelles actituds que fan que rebutgem inclús, sí, que doncs, tot aquest comportament o expressió que no s'adapta a la normativa de gènere, no? I això afecta no només als fills o filles quan són LGTBI, sinó que també tenim com una mena de unitat de vigilància del gènere, que quan un cos, un comportament no s'adapta al que esperem des d'aquest punt de vista normatiu, doncs és rebutjat, no? Per exemple, doncs un noi que tingui pluma, però també hi ha molt rebuig doncs contracossos que tenen sobrepès o que no tenen una expressió femenina o masculina tal com ho entén la societat. Sí. Vosaltres us coneixeu fa un temps. Sí. Com d'important és aquest treball en xarxa? Temps. Diferents entitats, no?, i diferents trajectòries, però al cap i a la fi... A veure, jo crec que són dues entitats que estem perfectament alineades en un mateix objectiu. És a dir, nosaltres som pares i mares hetero, que tenim fills LGTBI, que considerem que la diversitat d'identitat, de gènere i de sexe és una riquesa, és un valor que hem de reivindicar, i que el que fem és eliminar, treure de les nostres famílies aquesta intolerància per gènere per possibilitar el desenvolupament de totes les expressions sexuals, afectives e identitats. I amb això estem totalment units amb famílies LGTBI. Per a nosaltres, a més, sempre diem que amb Gil són els pares i les mares que a nosaltres ens hagués agradat tenir. Perquè molt sovint les persones LGTBI encara no tenim el suport familiar que hauríem de tenir. I aleshores escoltar parlar amb Gil com ho fan, no?, és uau. Tant de bo nosaltres haguéssim tingut aquest suport, no?, quan érem més petits. Al final una mica també és reeducar els pares. Sí. Més que els nens, perquè jo crec que els nens cada vegada estan creixent més natural, ho veuen tot molt més natural. El problema és els pares que no ho accepten, que no volen obrir, no?, més la ment. I potser els nens més recolzen, no?, els que estan en aquell moment que no saben ben bé el que és. Sí, el que dius és veritat. O sigui, nosaltres, pares i mares, doncs formem part perquè tenim integrada a través de la cultura doncs aquesta intolerància. Llavors el que fem, la feina nostra és aquesta, és fer conscients els pares i les mares de que aquestes pors, aquestes preocupacions davant la diversitat dels fills i filles, doncs se l'han de treure. I com ho fem? Doncs senzillament posar la nostra experiència de famílies que ja han fet aquest canvi a disposició de les famílies que venen noves i que han de fer aquest treball de neteja, de perjudicis i viure doncs això, el desenvolupament de la infantesa, doncs amb total llibertat. Sí. Clar. Sí, sí.
Quin creieu que és el treball que un mitjà de comunicació ha de fer un dia tal com avui? Que és el que hem d'explicar a la gent de casa. Jo anava a anomenar justament els mitjans de comunicació perquè vosaltres sou els que creeu opinió pública, i això crec que a ningú se li escapa, no? Tots els mitjans de comunicació. I és molt important que des del poder, el poder mediàtic, s'iguali o se'n parli o es deixi d'estigmatitzar el col·lectiu, perquè aleshores serà quan les famílies sí que faran aquest camí, no? cap a l'acceptació, no m'agrada la paraula tolerància, perquè sembla que hi hagi algun component negatiu, no? Però sí cap a la normalització. No? Aleshores, penso que els mitjans de comunicació s'haurien de fer molt més ressò, equilibrar, sobretot, en la cota que a nosaltres ens pugui correspondre, no? A nivell de publicitat, del cinema, les sèries, etc. No? Jo recordo quan el meu fill era petit, jo tinc un fill ara de 13 anys, i quan era molt petitó, doncs va veure per primera vegada un anunci publicitari a la tele on sortia una família de dues dones i es va quedar amb els ulls obertíssims. I mira que ell ja havia conegut moltes famílies així, però no sortíem a la tele. Clar. Aleshores, en el moment en què la tele et reconeix, passes a tenir un altre estatus. No? És com que tu ja hi comptes. Normalitzar. I això és molt important. No? Sí. Normalitzar. Mm. Normalitzar perquè ve de norma i s'ha de trencar algun tipus de norma? O perquè hem d'anar... Per no veure-ho estrany. Mm-hmm. És que no hauria de ser. Exacte. Exacte, com que hi som, se'ns ha de tenir en compte en el percentatge que ens correspongui. No? Hem parlat abans d'identitat, de gènere, de la diferència, no?, entre el que som o entre quines persones ens agraden. No? Quin treball feu respecte també a fer la diferència entre orientació, gènere i les famílies? No? Clar, això és una... És a dir, quan creixem en la nostra cultura, doncs tenim molt capficada una cosa que nosaltres diem que és la presumpció d'heterosexualitat. Mm. És a dir, ens fem grans creixent amb la idea de que fer-se persona és fer-se dona o fer-se home d'una manera determinada i només d'aquesta manera determinada i normalitzada per la societat. No? Llavors, nosaltres, i famílies LG també ens consta, el que fem és oferir una formació en la qual es tingui en compte que a més de dones i homes, doncs, hi ha una diversitat de pluralitat a la nostra societat. És a dir, una cosa és el sexe, altra cosa és el gènere, que seria els rols socials, una altra cosa és l'orientació, que seria el desig, que cap a això també hi ha molta normalització, i després doncs, la identitat i també l'expressió. Moltes vegades tenim tendència a confondre expressió amb identitat o sexe o gènere i no és el mateix. És a dir... A més, està molt castigada. Aquesta expressió dissident està força castigada per aquesta policia del gènere que comentaves abans. No? Sí. Sí, què és una identitat dissident? Com les podem definir per la gent de casa que no ho sàpiga? Una identitat dissident és aquella que no compleix amb l'estereotip, amb allò que entenem per què és ser home i què és ser dona. Però quan ho expliques, curiosament, quan fem aquestes formacions, no, i dius què és ser home o què és ser dona, no? O qui és un home del tot o qui és una dona del tot. Aleshores és quan comença a torontollar tot, perquè realment ningú compleix estrictament amb l'estereotip. No? I a partir d'aquí és on podem anar deconstruint, d'on podem anar trencant tots aquests estereotips. No? Clar, és el que diem, que tots aquests problemes venen per una base cultural. Potser s'ha de canviar la cultura. No? Sí, efectivament. I parlar d'una antiga cultura i ara fer una nova cultura. Sí. Si fos així de senzill. Sí. No? Ho has dit perfectament. No? Aquest és l'objectiu, canviar la nostra cultura, perquè la nostra cultura el que ha sigut naturalitzar, mitjançant un sistema de normes, naturalitzar unes coses i desnaturalitzar altres. Clar. Llavors, doncs sembla que si tens determinada estatura i determinada massa muscular, doncs és més home que si no tens aquesta estatura i estàs una mica grassonet. No? Sí. És a dir, i sembla que no, però darrere d'aquest comportament hi ha una ideologia de gènere que està operant maquinalment. O sigui,
No sé, per exemple, jo conec un amic meu, que no és gai, que dintre nosaltres no és gai, doncs des del 8 als 14 anys, a l'escola sempre li deien maricón en pollón. Per què? Perquè no li agradava el futbol ni li agradaven les baralles. Imagina't. És així, és a dir, i què hem fet? Doncs normalitzar un comportament que el que fan és reprimir altres expressions, siguin o no siguin, no han de ser sempre, doncs això, LGTBI, no? O sigui... A partir de les 6, per la gent de casa que vulgui més informació, tota la setmana aquí a TVCAT amb el nostre company Sergio López, diferents taules rodones, sí, amb temes com l'esport, com la cultura i tot el que té a veure també amb termes que de vegades hem de deconstruir. Hi ha un concepte que a mitjans poqueta a poqueta estem veient una miqueta més, que són els nens i les nenes trans. No sé si és una realitat, que és la més destacada, la més mediàtica, però com podem assessorar la gent de casa, els pares i les mares, amb aquesta realitat, o amb altres realitats que vulgueu destacar, eh? Hem agafat aquesta com a una visibilitzada darrerament. Quines entitats com les vostres o altres podem acudir? Podeu acudir a Crisalis, que és una entitat molt important a tot el territori català i també a la resta de l'estat espanyol. De fet, quan venen s'atancen al centre LGTBI, que és on estem nosaltres de manera física, els hi derivem, però també els hi donem el suport o l'assessorament inicial que necessiten aquestes famílies, perquè realment la gent s'assusta, perquè ho veuen com un gran problema que després, a mesura que vas reinterpretant, que vas aprenent i que vas veient que això... L'infant no té cap problema, el problema el tenim nosaltres amb la nostra mirada sesgada, la cosa va canviant i va millorant, no? Perquè el que realment volem és que aquest infant sigui feliç conforme és, que estigui en el punt en el que estigui, i que faci de la seva vida el que cregui més convenient, i ajudar-lo i acompanyar-lo en tot aquest camí, no? Que és el que hauríem de fer. Aleshores, a mi també em passa això molt amb els professionals docents, no? Que és com que és el tema, no? Tot el demés com que ja ho poden digerir, però quan arribem al tema dels infants trans, sí que s'atabalen, sí que s'assusten, no? I sempre els diguem el mateix, escoltar de manera proactiva, acompanyar, informar de manera correcta, perquè tenim diferents dispositius que es poden utilitzar, no? I un d'ells és l'entitat Crisalis. Sí, no, a mi m'agradaria dir que aquí a Catalunya, a Barcelona, doncs tenim la sort de tenir una xarxa d'entitats que estem perfectament alineades i coordinades, que estem treballant molt, inclús des de fa uns anys estem portant a terme una experiència que diem les colònies oasis. Cert. Són unes colònies que es van començar a fer una vegada a l'any, ara s'han estat fent una vegada al mes al centre LGTBI, s'han fet durant la pandèmia a través d'internet, per Zoom, i són això, trobades per nois, noies, nois o sigui, durant la infantesa i de l'adolescència, i ahir doncs, ja comencen a compartir, comencen a socialitzar aquesta experiència de, diguem-ne, doncs, una infantesa i una adolescència en diversitat. Sí. Realitats n'hi ha moltes, teníem poquet temps per posar sobre la taula diferents temes i també podríem parlar d'altres territoris, d'altres nivells socials i de molts altres successos, no?, que ens passen dia a dia. Gràcies, Pepe Mellines, per estar aquí al Sense Control. Moltes gràcies. També, Cati Pallàs, un plaer. Igualment.